Seguim amb altres qüestions. Falten 6 minuts per la 1 del migdia i volem parlar del Tribunal Superior de Justícia de les Balears en aquesta hora del programa perquè ha tornat a donar la raó als veïnats de Sant Moradet a Ciutadella en la seva lluita incessant contra l'excés de renou que hi ha a la zona d'Esplà. Aquesta sentència, la del Tribunal Superior, considera que les mesures adoptades per l'Ajuntament han estat insuficients i que el problema acústic continua afectant el dret dels descans dels residents. Davant això, el consistori ha dit, posteriorment, hores després de sortir a l'escrit, que estudia ja declarar Esplà de Ciutadella, com a zona de protecció acústica. Marta Travessat ens conta ara mateix els detalls per després aprofundir la matèria. Bon dia. El Tribunal Superior de Justícia de les Balears dona la raó als veïns de la Moradeta d'aquí de Ciutadella per el recurs que varen posar respecte a la sentència que considerava suficients les mesures posades per l'Ajuntament de Ciutadella per pal·liar els renous a la zona d'Esplà. Avui hem volgut parlar amb Esther Mascaró. Ella és regidora de Disciplina Governativa aquí a l'Ajuntament de Ciutadella. Bon dia, Esther. Hola, bon dia. Davant d'aquest recurs interposat per als veïns de la Moradeta, com reacciona l'Ajuntament? Reaccionant de l'única manera que podem, que és dir, seguirem fent feina. El tribunal el que diu és que l'Ajuntament ha posat mesures sobre la taula, ha fet coses, però no s'ha aconseguit l'objectiu, que és que no hi hagi renou. És un objectiu molt difícil de complir, evidentment, però seguirem fent feina. Quines són les mesures que ha posat l'Ajuntament per intentar, evidentment, com deies tu, deixar de tenir renous és impossible, però controlar aquests renous o disminuir-los? S'han fet sonometria, s'han fet vigilància, s'ha fet control, els locals coneixen la normativa, i hem de pensar que no només és la música és molt fàcil de regular, automàticament se pot regular, però hi ha un problema d'afluència de gent, de terrasses, d'afluència de gent fora dels locals, de cotxos. És una zona complicada acústicament i fer mesures concretes només per locals també és complicat. Per tant, el que farem serà, de moment, complir el que ens demana el tribunal, que són entregar documentació, fer requeriments i, si s'escau, obrir expedients, i hem decidit també que contractarem un estudi acústic per una empresa externa que ens pugui donar una radiografia objectiva del que està passant, de cara a posteriorment prendre decisions, com per exemple declarar la zona contaminada acústicament i que això ens permeti al manco no incrementar el problema. Què vol dir una zona contaminada acústicament, perquè la gent ho entengui? Vol dir que és una zona on hi ha un conflicte, un problema amb la qüestió de renous, i el que te permet la normativa en aquestes zones, que també se diuen de protecció acústica, és, per exemple, que no hi hagi més llicències, noves llicències d'apertura de locals, i que hi hagi una restricció concreta per als locals que ja hi ha, sigui d'hores, després ja se veuria. Però és una qüestió que te permet no incrementar el problema, de cara a poder resoldre el problema que tens, i també és una situació temporal. Una vegada se redueix el problema o s'elimina, cosa que serà impossible, evidentment, perquè, esclar, és una zona d'oci i ho seguirà sent, és una mesura que s'alleva, és temporal. Tots els bars, tots els negocis d'Esplà, recordem que tenen l'obligació de tenir una medició sonora diària, que els veïns assegura que no s'estan complint els paràmetres requerits, és a dir, que se superen els decibelis permesos. Això és així? Jo no he fet mai una sonometria allà, però sí que he sentit el que comenta la policia. Tu vas a fer una sonometria a una casa de la Moradeta, des del dintell de la finestra o de la porta, la renou és superior al que hauria de ser, però tu no saps si la renou és per la música, per la gent, pels cotxos, per la conversa de la gent a les terrasses. Hem de tenir clar dues coses per jo. Una, que la renou zero és impossible, no només en Esplà, per tot és impossible, i una altra cosa, que Esplà és i seguirà sent un espai d'oci. Així ho va decidir l'Ajuntament, així es va declarar i així és. Entenc que hi hagi veïns que els molesti, que tinguin molèsties a casa seva. El tribunal reconeix que és un dret fonamental i ho és, efectivament, però la renou zero serà impossible. Vull dir, la qüestió serà que intentem rebaixar al màxim el que es pugui i que ells entenguin que no se pot anar més enllà. Hi ha un punt del qual és difícil anar més enllà. Moltíssimes gràcies, Esther Mascaró. Com ja veus, l'Ajuntament s'assegura que
continuarà lluitant, continuarà intentant implementar aquestes mesures que redueixin al màxim possible aquest renou o que no vagi a més. Però renou zero, ja ens ho diu també Esther Mascaró, serà impossible perquè Esplà és i serà una zona d'oci. Tothom se queixa. Els que estan per aquí diuen que no poden dormir, que és una vergonya. Jo t'he dit que estic a l'altra banda i també sense renou que sigui aquí baix. I la meva filla vivia per aquí i se'n vaig anar perquè d'en era posta això. No podien dormir. Pues no molesta, no, si jo estic a casa, escolto la música i és que ballo. Què és aquest despropòsit de que vingui un i per un mindungui tinguem que de més estar aquí sense el que és la llum nocturna, diurna i de totes les maneres? Molesta, però és que és el que hi ha, és que és la vida, és la illa. A l'hivern tenim la calma, s'acalma, però després pues tenim el moviment, que és el que necessitem, però vivim d'això també, d'aquest turisme i d'aquest moviment. Volem saludar el misser dels veïnats de Samoradet, el senyor Francisco Jueles. Bon dia. Bon dia. Ha estat difícil, però al Manco començeu a veure el llum al final del túnel, no? Sembla que sí. Jo no estic segur perquè sentint la representant de l'Ajuntament de Ciutadella no sé si la sentència canviarà a curt termini la situació que tenim. Heu pogut sentir les declaracions que l'ha fet a la nostra companya Marta, la regidora Mascaró. La intenció és intentar ajudar al màxim a mitigar aquests efectes del renou del Pla, però continuarà sent una zona d'oci i que el renou zero, ho ha dit na Marta, és impossible. La llei no exigeix renou zero. La llei estableix un valors, dintre el domicili són uns, el medi ambient exterior són altres i el que nosaltres demanem és que la llei se pugui complir. I el que diu la primera resolució del jutjat no és que l'Ajuntament el que hagi fet ho ha fet bé. El que diu la primera resolució és que fa falta comprovar en altres procediments si efectivament això que ha fet l'Ajuntament és correcte o no és correcte. Però miri, el problema que tenim és que nosaltres, quan vàrem començar tot aquest procediment, hi havia un nivell de renou concret al medi ambient exterior i altre dintre els domicilis. Són persones que no poden dormir, no poden viure a casa seva. Després de la primera resolució condenatòria, la policia local de Ciutadella va fer un amidament al medi ambient exterior i el nivell de renou és el mateix. Per tant, no se tracta, i és un nivell d'infracció molt greu, i no se tracta d'aconseguir un nivell de renou zero, se tracta d'aconseguir un nivell de renou compatible amb la llei. I no se tracta de la música és una cosa i la gent és una altra. La sentència és tassellota i ja la primera sentència ho diu també. Totes aquestes conductes, sempre que siguin il·legals, si són competència de l'Ajuntament, l'Ajuntament les ha d'atacar. Els veïns no pretenen que això se solucioni d'un dia per l'altre. El que passa és que si mai se fa una cosa que sigui mitjanament òptima per arribar a un resultat, el resultat no arribarà mai. I això no és una qüestió de 2 dies ni de 4 persones, això són més de 20 anys de tolerància davant una il·legalitat constant. De quantes persones parlaríem afectades, senyor Jueles? Hi ha moltes. El que passa és que part en el procediment són una selecció de persones que han volgut arriscar-se perquè el procediment implica un risc, condemnen costes, costos, despeses, i tot això és una lluita que és molt complicada quan tu no pots viure a casa teva. Jo entenc la veïnada aquesta que deia, jo la convidaria a que experimentase ella mateixa un renou de 60 bebès a casa seva una nit i altra, a veure si canviava d'opinió. I això passa durant tot l'any, senyor Jueles? Això passa més, lògicament, a la temporada alta, però passa tot l'any perquè hi ha un problema de renou estructural que seria molt senzill d'evitar. És un problema de renou de transmissió perquè vostès coneixen la zona, és una zona rocosa, hi ha coves talaiòtiques
hi ha una transmissió estructural del renou, perquè aquí mai s'ha fet un amidament a una activitat individualment. I això de la zona especialment saturada és una qüestió que nosaltres no compartim, perquè la zona, lo diu la llei contra la contaminació acústica d'Illes Balears, aquestes zones acústicament saturades estan previstes per quan les fonts individualment considerades totes compleixen, però el renou global de totes és superior a la llei. I aquí no tenim un problema de moltes activitats que compleixen i un renou global que no compleix. Aquí tenim un problema de que no tenim ni un sol amidament per part de l'Ajuntament individual a cadascuna de les activitats, perquè s'ha d'afavorir l'activitat que pugui complir la llei. El que no se pot fer és fer en gros un amidament al medi ambient exterior i dir, i aquí tenim un problema de renou. No, miri, l'Ajuntament té la competència de fer, al igual que si tenim un problema d'alcohol al volant, no deim que tenim un problema d'alcohol al volant i mon anem a fer les alcoholèmies a una altra zona. La feim a la zona on tenim el problema, per determinar els responsables individualment i reduir el problema global. Però aquí no tenim amidaments individuals. Per tant, de moment, a dia d'avui, no tenim voluntat de complir la sentència, o al manco, aquesta és la impressió que jo tinc. Senyor Juelos, esperem que amb les seves declaracions, després d'haver pogut parlar personalment amb l'Ajuntament, s'hagin quedat amb la seva declaració, en la impressió de les persones afectades que vostè defensa, i no només se quedi amb aquest anunci de no donar noves llicències a la zona d'Esplà o amb aquesta zona contaminada acústicament, com l'ha definida la senyora regidora. De dues que l'Ajuntament ha pres nota, senyor Juelos, i intentarà satisfer totes les necessitats i ajudar al màxim possible. Aquesta és la voluntat. Espero que sí. Moltes gràcies per l'oportunitat d'exposar també el nostre punt de vista, perquè és important també que les persones que pateixen la infracció d'un dret fonamental, que és, torno a dir, no poder viure a casa teva, això s'ha d'experimentar per comprendre on arriba aquest problema. Teniu tota la raó. Francisco Juelos, bon dia, moltes gràcies. Bon dia, moltes gràcies.